Aquest capítol d'Històries de la Mascara va sobre el fet de com a poc a poc es va perdre un treball. Dos nostres protagonistes, l'Adrià i la Tanasi, són dos vells que s'estan a punt de jubilar. L'Adrià, el cobrador, està entusiasmat per el fet de que deixarà de treballar, no tant com la Tanasi, que està més bé enfadat. Ara veurem un fragment on l'Adrià li diu a la Tanasi tot el que pensa. Des del dia en què ens van dir que avui ens jubilaven, vas fer un ferolla. No fas altre que remugar i fer mala cara. Per si no hi ha petant. Per tant, fixa't en mi. Què penses? Que deixar de treballar no em fa una cosa per dins també? Que no em dol? Doncs respifies de mitjans. També trobaria a faltar tot això. Ja ho crec. Tot aquest temps deixa rastre, vulguis o no. El que passa és que jo no m'ho prenc d'una altra manera. Tu, en canvi, em fas un gran massa. Arriba l'hora de la jubilació. Benvinguda. En aquest relat ens mostra com l'Adrià mostra el seu entusiasme i com diu que l'Atanasi està més bé enfadat. L'Atanasi diuen que és bé, quan en realitat no ho és i que seguís estant capacitat per poder conduir el ferrocarril. El que passa que diuen que el volen treure del ferrocarril perquè fa nosa. Nosa, nosa, així mateix. S'ho porten molt d'amagat, però jo ja sé les seves intencions. Volen ficar autobusos. I aquí la clau de la qüestió. Es veu que no gosaven de fer-ho mentre jo treballés en l'empresa. Autobusos! Ferrolla, invents el dimoni! On hi hagi un bon tramvia com ara el meu, no tenen res a arrascar tots els autobusos del món. Aquí mostra que l'Atanasi està enfadat perquè diuen que el substituiran i el substituiran pels autobusos i no s'atreveixen a dir-li que no és suficient. Diu que és massa bo. I, mentrestant, s'intenta imaginar com seria la seva vida el dia següent i la del tramvia. Pensa que el seu tramvia, el seu estimat tramvia que porta conduint-lo tota la vida, el ficaran a un cementeri de xatar i que no tornarà. Tota la seva vida anava unida amb aquella plataforma davantera del vehicle, amb el fre, el mirall retrovisor, la maneta, els petits retors de l'auto que prohibien inútilment parlar amb el conductor, escopinar a terra, fumar, treure el cap per la finestra i baixar o pujar en marxa, amb el petit anunci que aconsejava l'ús d'unes pastilles per a la tos, que feia 20 anys que havien deixat de ser fabricades. A Duc, el festeig de l'Atanasi i la Sílvia, que anava lligat amb el tramvia. Aquí es comença a parlar de la Sílvia, la seva exnòvia, amb què va compartir grans moments dins el tramvia, amb la que va començar a festejar perquè ella l'esperava cada dia al tramvia, pujava, feia la volta, sortia i després tornava a entrar per no fer trampes. Aquella història va durar 20 anys, que va durar 2 anys que seguia en un casament, però no va anar més. Ell estava fart de tot això i així va decidir escapar-se en el tramvia i tenir un pla. El seu pla era que fes veure que hi havia un problema en el tramvia i que fes sortir a tots els passatgers, incloït el cobrador, i així fugir. Ara veurem un fragment de la lectura on l'Adrià, el cobrador, parla a l'inspector i li diu el que ha passat. Digui'm, va remugar amb veu agra en despenjar l'aparell. El senyor inspector? Jo mateix, sóc l'Adrià, senyor inspector, el cobrador del cotxe 64. Ha passat alguna cosa? Sí, senyor. I grossa. Un accident? No, senyor. Es tracta de l'Atanasi. Acabeu. Ha fugit amb el tramvia. Què? Això, senyor inspector, que l'Atanasi s'ha emportat el tramvia. Aquí mostra com l'Atanasi, amb el seu desesper per seguir treballant, intenta buscar una solució per anar-se'n en el tramvia. Aquest, el circuit que fa, és un circuit tancat i ell està convençut de que potser veurà a l'Atanasi, de que potser veurà un camí fora perquè l'emporti a un lloc on no faci nosa amb el seu tramvia. Cosa que no trobarà perquè aquell camí és tancat i no el pot trobar. Mentrestant en una parada, veu algo sorprenent i es para. És la Sílvia, la seva dona que l'havia estat esperant. De sobte, tot era diferent. Ja no se sentia ni sol ni frustrat. Al món hi havia alguna altra cosa, fora del tramvia i la línia de circunvalació. Ara jo no calia fugir. Al cap de 40 anys, la Sílvia era una altra vegada al seu costat i amb la Jo ja li bastava. Farien junts la darrera volta, sense amagor ni estridències.
Tot era igual que un diumenge d'abans, però al beneit del temps, el mateix que ni un bé, que un vi vell. Les mirades amb els dos van trobar-se a l'espai retrovisor. Vol dir que va trobar la Sílvia i van acabar la seva última volta junts, com van començar, i que ja no li quedava, i que ja li quedava una altra cosa.